La situació actual dels mitjans de comunicació valencians a la xarxa ha sigut el tema en què s'ha obert el primer fòrum Bon Dia organitzat per l'Agència Valenciana de Comunicació. El professor de la Universitat de València, Guillermo López, ha tractat problemes com l'exigència de resultats en poc temps per part dels empresaris, la baixada del nombre de publicitat o la creació de nous mitjans en època electoral aparentment independents però creats en realitat al servici d'un partit. Una de les solucions plantejades és ocupar els espais buits a través de, per exemple, l'especialització. A veces muchos medios empiezan como un vecino del municipio que se crea un blog y va poniendo sus opiniones y que luego tiene éxito y a partir de ahí genera un medio o un foro de debate de varias personas que a partir de ahí generan un medio. Es decir, que a veces no está predeterminado, ¿no? Pero lo que está claro es que hay un espacio. Entonces ese espacio, la cuestión es quién lo ocupa i com lo ocupa. Amb un públic que té al seu abast tota la informació, que busca i segueix el que li interessa a la xarxa, la comunicació local és també un àmbit d'actuació i d'apropar la informació al ciutadà. En el periodismo local lo más importante no es el dinero, sino tener una persona que conozca realmente la realidad local del sitio, ¿no? En este sentido, pues yo creo que lo que tiene más futuro es el hecho de empresas periodísticas que sean cooperativas y que tengan una marca que puedan extenderse a varias poblaciones y que evidentemente los propietarios sean los propios periodistas. Sí. Uns ciutadans que poden interactuar a la informació que sorgeix dia a dia als mitjans. És bo que el capital social, una associació de veïns, una organització que toca la flauta o un sindicat, puguen dir la seua perquè això millora el capital social de la ciutadania i a més les permet donar a conèixer el que fan. Però a més, com a ciutadà de a peu, també m'interessa molt, o ens interessa, conèixer el punt de vista d'ell, no sols el punt de vista dels polítics. Temes tots ells que han generat debat entre els assistents i que donen per a molt més.